Benvinguts a Gabinet de Crisi en una jornada en què la crisi és la grip i a conseqüència de la grip avui hem tingut de fer una reestructuració dels tertulians i d'altres que no ens poden acompanyar precisament per aquest motiu. Però saludem els que són ja aquí presents, en Ramon Vancells de la CUP, benvingut. Molt bona tarda. Jordi Moltó, advocat, membre vinculat al PDeCAT, benvingut també. Ana Maria Torra, que és de Ciutadans. I a veure, amb una mica de sort ens acompanyarà l'Alain Jordà, que també estava en una urgència, però esperem que pugui arribar d'hora. I aquí ja podem dir que no hi serà aquí, tot i que s'havia anunciat, és en Josep Huguet, perquè de la grip li ha atacat la família, no a ell personalment, però sí a la família, i això porta conseqüències domèstiques. I en Carles Jiménez, del Partit Popular, que ell sí fa uns dies que està engripat al llit i que hem hagut d'ajornar la seva presència al programa. Bé, en qualsevol cas, vosaltres tranquils. Bé, l'Anna Maria Torre ja m'ha dit que també té alguns símptomes de grip, però que de moment aguanta. No sé si ens ho encomanarà i acabarem ja tot. Tancarem la paradeta. Vosaltres no us ha afectat o l'heu superat? De moment no, de moment encara anem tirant. Sí, exacte. Però creuem els dits perquè això t'ataca i... Però això semblava que al desembre, a principis de gener, fins a mig gener, però estem al febrer i encara hi ha molts casos. Sí, sobretot a finals de gener va haver una revifada i la gent queia, però del matí al vespre i que no es podien ni aguantar. Els professionals diuen que aquest febrer i encara el març encara es poden donar molts casos. Sí, tot just a finals de gener es va entrar en fase d'epidèmia, em sembla que vaig sentir, que no sé quina proporció de casos és, però que és a partir del moment en el qual l'afectació és més gran, clar. Ara mateix estàvem ja a 11 graus, una pujada. De temperatura, en el cotxe marcava 11 graus, el venint cap aquí. I he pensat, com pot ser possible? Quan ahir, abans d'ahir, estàvem sota mínims, i ara 11 graus. I a partir de demà les previsions és que torni a baixar la temperatura. Farà sol, curiosament, farà més bon temps en el sentit. Una mica de sol, ara. No plourà, però baixarà les temperatures. Molt bé. Això que tu comencem parlant del temps, això vol dir que no passa res més. I en certa manera, per molt que hi haguin reunions i tal, la veritat és que no passa o no dona la sensació que passi res més. Desestimada la presidència bicefàlica, allò d'un president efectiu i un president simbòlic. Per algú està desestimat, però no per tots. Penseu, hi veieu alguna sortida a una espècie de presidència bicefàlica, és a dir, un de simbòlic a Brussel·les i un d'efectiu? Jo crec que hi estem... Com que no passa res, realment sembla el dia de la marmota, això, i hem entrat en la fase de l'esperpent i de l'experiment amb gasosa. I crec que aquí és on s'emmarquen propostes d'aquest tipus, que crec que estan absolutament mancades de la més mínima rigorositat que se'ns reclama després d'administrar un resultat legítim com són el de les darreres eleccions i com és el de l'1 d'octubre, que crec que ens donen uns mandats i uns inputs prou clars com per ser capaços de traslladar-los a les institucions, malgrat els riscos que això representi. De fugir aquests riscos intentant fer experiments amb gasosa, crec que són pantalles que ja vam passar en el seu moment, tota aquesta mena de maniobres per sortejar la legalitat perquè no sigui dit que desobeïm, doncs crec que ja no toca. Crec que bona part de la societat i bona part de l'independentisme ha passat pantalla d'això, i el que vol realment és que es facin avenços clars en la... Assumint els riscos. Jo entenc que sí. No hi ha una part de l'independentisme que diu que si aquest risc ho suposa anar portant gent a la presó, doncs que tampoc es veu massa el sentit. Jo crec que el canvi de paradigma que toca és el d'assumir que entrem en un escenari segurament llarg on caldrà, diguéssim, reaccionar a una repressió creixent. Hi ha un estat repressor que jugarà amb totes les seves armes, entre cometes, per impedir que l'independentisme venci i que la república es materialitzi. Crec que amb les estratègies que hem utilitzat fins ara hem tocat sostre i que cal un nou paradigma, i el nou paradigma és desenvolupar estratègies per fer front a aquesta repressió. I la repressió, malauradament, se li fa front amb valentia. Se li fa front amb valentia perquè és el que desarma l'opressor i a qui l'exerceix. Perquè, com deia la Rosa Parks, m'agrada molt la frase aquella del com més obeíem,
més ens maltractaven, no? Doncs aquí és on ens porta l'obediència, entenc jo, en un moment com aquest. Molt arriscat. I no sé quin problema hi ha, que m'he quedat jo clavat en és que a mi no és bufegant, eh? No, jo aviam, plenament d'acord amb l'anàlisi que ha fet i, evidentment, plenament d'acord que la repressió que es preveu serà molt més greu, que potser no estaria tan d'acord amb quin té que ser el següent pas que hi pot haver-hi. És cert que la repressió que hem tingut, i gent tancada a la presó injustament, sense cap mena de garantia jurídica perquè no s'aguanta per enlloc, això es manté i pot ser que això vagi a més. Clar, la diferència que en aquest cas hi ha doncs és de dir, home, hem de, evidentment, salvar el resultat de les eleccions, que és clar, 2.100.000 de persones que van votar independentisme, i per la República, sense cap mena de dubte. Segon, restituir el govern legítim que va ser cessat per un decret del govern espanyol, també sense cap mena de garanties, atribuint-se un article de la Constitució i tot un seguit de prerrogatives que jurídicament tampoc s'aguanten per enlloc, i que, per altra banda, evidentment, fer un govern que sigui efectiu i des del moment. Clar, poder lligar això, les tres coses, seria fàcil si no hi hagués l'amenaça de la repressió que hi és i que no només és una amenaça, sinó que s'ha demostrat que és efectiva. Si això no fos així, sí que seria molt més fàcil de poder arribar a un acord, i davant d'això, doncs, potser hi poden haver algunes diferències de quina té que ser la manera d'actuar per, justament, la gent que ja ho ha patit d'una manera molt clara, doncs que no s'incrementi, i també, evidentment, respecte claríssim al resultat de les eleccions, que és el mandat democràtic que s'ha donat als grups parlamentaris al Parlament de Catalunya perquè ajudin a formar un govern que implementi el resultat d'aquestes eleccions. Ens falta algú d'Esquerra per acabar-ho de completar, la visió independentista, però en quin moment es troben les negociacions? Aquests dies hi ha hagut reunions, més que negociacions, em sembla que són reunions el que s'està fent. Fins i tot dos membres de la CUP allà es van trobar en Puigdemont, no? Però sí. Per ser informats o per informar ells de la seva intenció? O... Bé, entenc negociar, que... Negociar, entenc que no, eh? Entenc que no s'està negociant en base a cap document molt concret, sinó que s'estan intentant aproximar posicions per trobar una fórmula que realment s'avingui al mandat electoral, que cal recordar que, no, que des de l'independentisme no es va veure en cap moment com unes eleccions autonòmiques, com un mandat que et donés, que t'obries la porta a la possibilitat d'administrar l'autonomia durant aquesta legislatura. Tot l'independentisme en bloc va parlar de materialitzar o defensar la república en una mesura o en una altra, i en restituir el govern legítim també. I la pregunta és com restituïm el govern legítim sense desobeir la legalitat. Aquesta deu ser una de les preguntes que està damunt de la taula en aquestes converses, no? Perquè entenc que... Se li hauria de fer aquesta pregunta al Roger Torrent, no? El president sí, del Parlament de Catalunya. Sí, però que en tot cas, si no assumim que caldrà confrontar legitimitat amb legalitat, i que per tant la legalitat no ha de tenir el pes que ens vol plantejar l'Estat espanyol, si no assumim això, no cal que parlem de restituir el govern legítim, perquè nosaltres no veiem cap altra via de fer-ho. Hi ha diferents punts de vista ara en aquest tema en concret entre les diferents formacions del bloc independentista? És a dir, hi ha qui vol assumir riscos i hi ha qui no vol assumir riscos? Claríssim. Jo crec que els que... Bueno, això... Esquerra no vol assumir riscos. No, home, la prova està amb la suspensió doncs, de la investidura, que quan estava pactat que això tirava endavant. Però vull dir, jo crec que més que entrar en una situació de detall, jo crec que, evidentment, hi ha la voluntat ferma de complir el mandat democràtic que hi ha una majoria àmplia del sector independentista al Parlament de Catalunya i que alguns ja el donen per mort. El procés està... Bueno, ens l'han donat tantes vegades per mort que en tot cas ja no existiríem, no? La realitat és que no, que és difícil, perquè doncs, és cert que hi ha molts elements que en alguns moments determinats poden semblar que es contraposin o vagin en direccions oposades, no? I que això costa molt, però jo crec que, vaja, n'hem donat mostres suficients tots plegats, amb la diferència
idea ideològica que cadascú representem o la diferència de model de societat com per poder arribar a trobar una solució, i ara jo crec que també tenim l'obligació de fer-ho. Anna Maria Torra, des de Ciutadans es considera que el procés està mort? Aviam, jo, o sigui, nosaltres pensem algo diferent. La diferència està en que Catalunya hauria de trobar un president actual, un president, deixar el senyor Puigdemont que es quedi on està, que visqui amb aquella preciosa casa que està vivint. La de Waterloo. Sí, sí, exacte. Busquéssim un president que governés Catalunya, deixéssim estar de repressions i de totes aquestes històries, perquè la gent això no els agrada a ningú. Ni els independentistes, crec que en el fons, ni els que no ho som. Per tant, crec que no es parla només, s'ha de parlar per tots els catalans, no només per una part, que sembla que només s'hagi de governar per una part. Una part rep la repressió, l'altra no. S'ha de governar per tots els catalans, és igual, és igual. Però llavors necessitem un president. Ja el tenim. No, perquè aquest president porta problemes a Catalunya. Està portant... Home, ah no, què va? Acabi, després demano la paraula. Sí, està portant problemes perquè no s'arriba allà on s'ha d'arribar, a tenir un president al qual... sigui el que sigui, pot ser del PDK, pot ser de qualsevol partit, ja no dic ni que sigui de Ciutadans, és igual, d'un partit, si ho és, millor, per suposat, però... que no tingui problemes amb la justícia. Que governem Catalunya, que deixem estar de repressions i de tot això, que a fin i al cap no és convenient, per tant... Per què no caminem cap a un altre camí, no parlant de repressions i que si ho farem i que si nosaltres volem continuar? Jo penso que tampoc hi ha una cohesió per poder parlar, i perquè la política és parlar, no és només dir això, allò, no, és parlar, les persones sentar-se, comunicar-se, i cada un que es posi els seus criteris, i d'aquesta manera, amb els criteris de cada un, doncs bueno, a lo millor es poden arribar a acords que fins ara, perquè tots tiben de l'acord de poder. Llavors, nosaltres pensem que no, que això no ens portarà a res positiu. Al contrari, es comenta per lo baix que si hi haurà noves eleccions, que si no n'hi hauran. Vosaltres creieu que Catalunya es mereix unes altres eleccions per un tema així? Ma, jo, nosaltres pensem que no. En aquest moment pensem que no, que no. perquè ja hem viscut diversos aparadors, per dir-ho d'alguna manera, hi ha hagut diverses situacions en les quals s'han anat apretant les situacions que hem tingut que anar passant i vivint tots plegats. Ja no parlo ni dels independentistes ni dels que no ho som, de tots plegats, tots els catalans. Per tant, no sé, busquem un president, no, algun president hi haurà, no? Que vulgui ser president o no n'hi ha cap. No interessaria, Ciutadans, unes noves eleccions? A veure si ja que han guanyat aquestes, a veure si... Adulteran-les una mica més. Creiem que les eleccions no... Ara mateix unes altres, no crec que siguin bones per ningú, en aquest moment, no sé. No sé si n'hi ha un altre partit que pensi el contrari. Deu ser l'únic que coincidim amb l'exposició que feu. Per veure que podem coincidir amb algú? I tant, hi ha moltes coses, Maria, per favor. I tant, només faltaria. Aviam, respecte al que es deia, és que nosaltres considerem que el president ja el tenim, que va ser destituït de forma il·legal, evidentment, i a més, amb una atribució d'un article de la Constitució que es van votar ells mateixos per dir no, és que això no pot ser. I a sobre tenen la barra de dir que el senyor Puigdemont no pot tornar a ser president. En tot cas, ho decidirà els diputats del Parlament de Catalunya, que són el resultat de la... Saltant-se la Constitució. No, perdoni. Sí, i l'Estatut també, les dues coses. No, perdoni. En tot cas, entraríem en un altre debat que ja l'hem pogut fer durant molts mesos respecte al tema del procés o no. Però en aquests moments que estem, qui és el govern espanyol, i Ciutadans també s'hi afegeixen, a dir que el president Puigdemont no pot ser el president, no pot ser elegit pel Parlament de Catalunya com a president. Qui són ells? Amb què s'atribueixen ells aquesta autoritat per dir, no, és que aquest senyor no, n'hem de buscar un altre perquè aquest no pot. No està ni jutjat, que podríem entrar en el debat del tema dels delictes que se li imputen,
hi ha algú que diu que està afogat de la justícia, això és una mentida com una catedral. Sí, perquè... Escolta'm, per favor. No, no, quan va rebre la notificació es va posar a disposició, abans de rebre-la ja es va posar a disposició de l'Audiència, perdó, el Tribunal Suprem, per poder declarar via telemàtica. I quan va rebre l'ordre de recerca es va posar immediatament a disposició de la justícia. A veure, el que passa que sí que també s'ha de dir i deixar molt clar que no hi ha garanties jurídiques. Clar, no. Perquè... Aquí hi ha partits polítics que s'omplen la boca de dir que en democràcia i en pau es pot parlar de tot, i això és mentida. Hi ha qui està intentant tergiversar el resultat de la voluntat popular d'unes eleccions posant traves jurídiques que se'ls treuen de la màniga. I per intentar evitar que la gent que pensa d'una certa manera ho agafi por, que pot ser que també alguns l'agafin, o que realment allò que la gent ha votat no es pugui implementar. Llavors, davant d'aquest escenari, ja dic, buscar un president, és que ja el tenim. Ja el tenim. No, no està aquí. Bé, entraria molt. Ramon. A veure, unes eleccions que cal recordar que absolutament adulterades, manipulades, convocades il·legítimament per qui no tenia capacitat per fer-ho, amb alguns projectes polítics sota sospita o sota pressió judicial, amb candidats a la presó, amb candidats a l'exili. Vull dir, cal recordar fins a quin punt l'adulteració d'aquestes eleccions va ser gran. Per tant, jo els animo, a la gent de Ciutadans, a adulterar-ho una mica més i no fer-li tan lleig a unes noves eleccions, perquè d'aquesta manera, igual, prohibint partits polítics o vetant candidats, potser se'n sortiran. I perdoni una cosa, i no és res personal, perquè realment, vull dir, m'he preguntat si venies a representar Ciutadans o el PSC. Jo crec que l'Alain Jordà no cal que vingui. Quan dius aquestes apel·lacions a que s'acabi la repressió, a la concòrdia entre tots els catalans i tal. El discurs de Ciutadans és dar-les més canya. Dar-les més canya, Mariano. Dar-les més canya, Mariano. I la meva resposta i la de la CUP és, i si ens saltem la Constitució, què? Què? Ah, res. Què? Una Constitució que com es va fer? Que cadascú faci el que vulgui. Es va fer amb soroll de sabres, l'amenaça dels militars, amb consignes clares de blindatge de la unitat de l'Estat, una Constitució que no deixa de ser una presó pels pobles que configuren aquesta península. I que al final, davant de la dicotomia entre obeir la Constitució o obeir el mandat popular de la nostra gent, ho tenim claríssim. No ens vingueu a demanar que defensem la Constitució contra el mandat popular de la nostra gent. No ho farem. És així. Ana Maria. Tu parlaves que tot havia sigut mal portat a l'1 d'octubre, les votacions, molt bé. I el responsable de tot això, qui és? Per mi és, òbviament, l'Estat espanyol, per no fer política. Allò que reclama vostè. En aquest moment, qui és el que estava donant via oberta perquè es fes tot el procés que hi ha? Bé, el procés que encara està en marxa, no s'ha acabat aquest procés, ni molt menys. Sembla ser que el que dius és una continuïtat. Hi ha gent de Ciutadans que diu que s'ha acabat. No, jo t'estic dient el que estàs dient tu, no el que estic dient jo. Llavors, per tant, el responsable és un senyor que va agafar un cotxe i se'n va anar pitant d'aquí a Catalunya. Sí, se'n va anar pitant. Com? S'han dit moltes versions, que si dintre d'un capó, que si dintre, jo què sé, de moltes maneres, val? Però se'n va anar. Per tant, el responsable de tota aquesta història, qui ha sigut? Qui utilitza l'aparell judicial de l'Estat per perseguir gent absolutament democràtica. President del govern i la seva vicepresidenta, i acompanyats dels Ciutadans i acompanyats del PSOE. Els culpables d'això són aquests. Que utilitzant l'aparell judicial de l'Estat persegueixen gent que defensa projectes absolutament democràtics. Perfectament. No es pot saltar una Constitució. T'agradi o no t'agradi. Si no t'agrada, canvia-la. Procura dir, miri, senyors, deixem-nos d'històries, però canviem això i això i això perquè no és vàlid. Perquè políticament hi ha moltes maneres de canviar les coses políticament. Sí, sí. Llavors, clar, si tots, torno a repetir, anem tibant de la corda, doncs està passant el que està passant. I el que passa és això. I no, jo no tinc res que veure ni amb els socialistes ni amb ningú, els Ciutadans. M'ho refereixo a el que has dit abans. Per tant, el que tinc clar és el que estic dient. I nosaltres ho tenim molt clar, també, això.
Tant de bo, eh? Tant busqueu, de bo. Busqueu un president, busquem un president entre tots, amb vostè, ja està. Perquè crec que aproximaríem posicions ràpidament. Busquem un president. A l'hora de dir, fem política i busquem un president, deixem-nos d'utilitzar l'aparell judicial per convertir el tema en un tema judicialitzat i legal, i parlem de legitimitat i de política, i busquem solucions. I segurament no, el problema no seran els personalismes. Segur que no. O, fins i tot la CUP, que defugim els personalismes constantment, en aquest cas... li veiem una certa virtut, aquest personalisme, perquè no deixa de ser, de tenir el valor simbòlic de la restitució d'allò que ens ha estat pres, negat il·legítimament. No? Per tant, el valor simbòlic que té això és política, també. No? És a dir, es pot renunciar a aquest valor simbòlic si realment a l'altre costat de la taula hi ha algú disposat a parlar en termes de democràcia i en termes de com resolem democràticament, democràticament. Això però vol dir votant. Democràticament votant. Vol dir... Hi ha una Constitució no, en aquest moment. No, que és la que, aviam, que és la que està, totes és que està en vigor. Totes les dictadures del món tenen Constitució. Totes. Bueno, doncs, però la gent totes. No se la salta així perquè em dic a les dictadures de dalt, no, eh? Perquè els foten a la presó, si ho fan. I ell què fa? Ha tancat el cotxe, se n'ha anat perquè no el posessin a la presó. Sí o no? I vostè què faria? No sé, jo no sé. Jo no sóc el Puigdemont, eh? No ha fet per el que vostè diu. No sé, jo no sóc el Puigdemont, per tant... Per situar... Ni em saltaria... Perdó, perdó. Sí. Perdó, Molton. Ni em saltaria una Constitució així com així si tingués la situació que tenia el senyor Puigdemont, perquè té un càrrec polític molt important dintre del PDeCAT i companyia. Per tant... ell se l'ha saltada, per tant jo no me la saltaria. Jo vinc d'una cultura política que ens saltàvem la llei per anar al servei militar, per exemple. Sap per què no me la saltaria? Perdoni. No ens cauen els anells, és a dir, nosaltres sabíem que érem conscients, perfectament conscients de que hi hauria una represàlia i una repressió, fruit de defensar una cosa que per nosaltres era absolutament legítima i que era absolutament democràtica i que era un avenç social important acabar amb la mili. Doncs vam assumir les conseqüències. Crec que això és el que ha de fer aquest país. Al marge del que digui la Constitució, que es va fer, quan es va fer i com es va fer just en un moment en el qual no hi havia garanties democràtiques per fer una Constitució prou democràtica, i a més es va fer de tal manera que quedés absolutament blindada a tota possible reforma que no garantís, diguéssim, una correlació de forces de la qual, diguéssim, els catalans i els bascos en queden absolutament al marge, no? Per tant, els bascos, no ens vingueu a dir, els bascos, si no t'agrada la llei, canvia-la. Tenen un conveni molt diferent, eh? Vull dir, els bascos... Si la llei és injusta, s'ha de canviar. Però si no es canvia i és injusta, s'ha de combatre. I si hi ha una majoria social que la consideri injusta, encara més. El problema està que aquesta majoria... Aquesta majoria social és dintre d'un territori. No, i ni arribem a dintre d'aquest territori ni arribem al 50%. Exacte, hauríem de veure a l'Estat. Estem al 48%. 47, ara que feies al·lusió d'altres incompliments constitucionals, com és el cas dels insumissos, les conseqüències dels insumissos també van ser a la presó. Per molts d'ells van anar a la presó. Sí, al principi hi havia molt dures, i molt dures, i gent que va rebre... Sí, que no va ser fàcil. No. Encara que al final va ser un acord de l'Aznar amb el Pujol. Sí, senyor. I una proposta de... Al final es va fer política, però sense segurament l'element de mobilització popular i la desobediència i tot el que això mou i genera, no s'hauria arribat mai a l'escenari polític que acabés amb això. Perquè... Sí, no, plenament d'acord. Si no hi ha una pressió i una necessitat que posi en evidència que allò s'ha de canviar, evidentment, però qui ho té que canviar no seran les mobilitzacions, sinó que dona una sensibilització a la política, però s'ha de fer la política, però si a l'altra banda tens un mur que deia no, és que s'ha de parlar, escolti, si hem anat 300 vegades a Madrid a parlar d'aquestes qüestions amb tots els matisos que hi puguin haver i amb les diferències polítiques, ideològiques i socials que dues formacions polítiques com representem la CUP i PDeCAT, no? I hem anat amb els punts d'acord que segur que els trobarem si hi ha voluntat de trobar-los, però si a l'altra banda trobes un mur que és infranquejable i que a més no escolta i diu no, escolti, això ni parlar-ne, bueno, però és que jo, la gent vol això, la meva gent, la que represento, que vostè ho presentava i intentava ridiculitzar la figura del president Puigdemont. El president Puigdemont no se'n va anar, o es va saltar la llei perquè un dia es va llevar de... Avui m'ho salto tot. No, perquè hi havia una voluntat política d'uns partits polítics i d'uns vots que representaven aquests partits polítics que venia a ser la majoria de la societat catalana.
La majoria no, eh? La majoria. Una part. La majoria. La meitat i una mica menys. Però és la majoria. No és la majoria. La majoria. No, la majoria és la majoria. Majoria simple, no majoria absoluta. Majoria simple, però... La majoria és més que uns que els altres. Això és perquè n'hi ha uns que no es defineixen ni per una banda ni per una altra. Vol dir que aquests també els has de descomptar, no els pots sumar a l'altra banda. Unionisme és minoria. Clar, però és igual. Ja li admeto el detall, però que no és que hagi sigut una voluntat del president de dir no, és que jo em tiro la moto. No, hi havia aquí una voluntat representada per uns partits polítics que estaven fent uns plantejaments per anar avançant en aquest sentit. I quan el president decideix marxar junt amb els quatre consellers, que es va donar obertura a tots els consellers que volguessin ser allà, no marxa per por de la presó. No marxa per por de que la repressió, sinó marxa per poder explicar a Europa i per posar en evidència la falta de seguretat jurídica que hi ha en l'estat espanyol. Perquè fins ara tots els estats deien no, això és un tema intern, és un tema intern, ja us ho arreglaran. Però és que no és un tema intern, perquè qualsevol vulneració dels drets fonamentals de la persona humana, dels drets humans... Això ja no és un tema intern de qualsevol país, sinó que té que passar a les instàncies mundials i europees. Llavors, clar, per Espanya, la resta de la societat internacional, doncs el tenen com una democràcia. Però amb les proves s'han vist aquí, el dia 1 d'octubre, la repressió que hi va haver-hi va ser bestial. La repressió judicial, sense cap garantia de res, que s'estan mantenint els Jordis a la presó des de fot més de 100 i pico de dies, quan no han fet res de res, i els delictes que se li imputen, que són rebel·lió i l'altre? Sedició. I sedició. Que necessàriament hi ha d'haver-hi violència clara. Com precisament són exemple del contrari. Correcte, de pacifisme. Massives mobilitzacions amb un to absolutament festiu i pacífic, que han donat imatges que han donat la volta al món i que són i que ningú ha posat mai en qüestió, diguéssim, el seu caire festiu i pacífic. I que vol apuntar que els 11 de setembre també eren part d'aquest moviment sedició. Avui s'ha desestimat la petició de revisió del cas d'en Jordi Sánchez i, entre altres arguments, es diu, és a dir, es manté a presó és perquè és massa amic d'en Puigdemont, no? Això en quin forn? D'en quin forn, això? En Joaquim Forn. I el Jordi Sánchez? El Jordi Sánchez no el conec, però el Joaquim Forn sí que diu, perquè la persona que el va nomenar com a conseller, de la seva confiança, que és el president Puigdemont, i ell no ha renunciat, sinó que... Però Jordi Sánchez també li han confirmat... En el mateix sentit. Confirmat a continuar la presó. Perdona, Anna Maria. Aviam. Jo t'he estat escoltant i ara et diré la meva opinió. És com un mantra. Sempre expliqueu el mateix. Pom, pom, pom. Sempre hi ha un victimisme que sempre heu de parlar que el que ens han fet, del que som, del que hem ara, que no ens han... Sempre és com un mantra, això. Sempre és el mateix. O sigui, t'he escoltat bé, perquè, clar, volia, abans de dir-ho, aviam si era. Sempre parleu igual. O sigui, els mantres sempre són iguals. Per tant, no varieu el... Sentim coherència, això. No varieu. No, aviam, no varieu el contingut. I fa molts anys, molt temps, que sempre esteu parlant del mateix. Llavors, clar, diuen que una mentida, si es repeteix moltes vegades, al final es converteix en veritat. I crec que molta bona gent s'ha cregut tot perquè ha sigut tan seguit el que estem parlant, el que has parlat tu en aquest moment, jo parlo amb ella en aquest moment, tu també, però menys. També n'hi haurà per mi, no? Però és com un mantra. Sempre és el mateix, sempre esteu parlant de lo mateix, que si es va tenir que fer-ho, perquè pobret, perquè el són... Molt bé, però estem al mateix lloc, eh? Si veieu, estem en el mateix lloc. Poquet hem avançat o ens hem anat enrere. Bueno, una de les dues coses podem fer, o anar endavant o anar enrere. Però, esclar, sempre s'està dient el mateix. Això i allò... Escolta'm, busquem unes solucions, és el que hem parlat des del principi, perquè d'anar repetint, anar repetint... Bueno, jo mentre parlava es pensava bueno, sí, però estic pensant el mateix que he dit al principi, llavors jo també poder, si ho vaig dient, també em converteixo en que estic dient sempre el mateix, però esclar
no sé, és... Allò, a part del forn, el jutge Llarena, sí? Diu, la Vanguardia Digital, ah, diu que rebutja alliberar el Jordi Sánchez i li retreu el seu recolzament a Puigdemont. És a dir, Puigdemont està al, està al centre, l'epicentre de tot. És el dimoni. Sí, sí, bueno, és que aquestes interlocutòries, vull dir, també n'hi ha per llogar-hi cadires, eh? Vull dir, que entres una mica en el fons de com s'atreveixen a dir aquestes coses i a sobre volguent defensar el marc jurídic que defensen, no? Jo crec que els cou molt no tenir el Puigdemont. La prova però, és els diferents intents que s'estan fent. Ara es parla que al març el jutge Llarena tornarà a reactivar l'ordre de recerca. Inhabilitar preventivament, que això també no s'ha fet mai, i llavors, o sigui, tots els que estan encausats, abans de que hi hagi sentència, doncs estaran inhabilitats. Vol dir que això també dona tota la impressió que el dia que detinguin desastre... a Puigdemont s'haurà acabat el procés. Dona aquesta impressió. Bueno, el mateix pensaven de Mas, eh? Sí. El mateix no, van dir... No, serà el dia que hi hagi un president nou per Catalunya. Oh, bueno, bueno, això és el que vostè pensa. Jo volia dir, no, si em permet contestar-li, perquè diu, sempre sí, esteu repetint el mateix. És que, esclar que ho hem de repetir el mateix, perquè hi ha alguns partits polítics que diuen, no, aviam, girem pàgina, que hi ha un escenari, no, tot el que ha passat... No, és que tot el que està passant i tot el que hi ha hagut té unes conseqüències, i això s'han de recordar, perquè, clar, no, és que, bueno, això no passa... El senyor Millo, no fa gaires dies... Es foten quatre cops de porra, però es foten oblida tenir passant. No, sí, exactament, quatre, no, bastants cops de porra i amb una virulència extraordinària. I ara de dir, no, hem de passar pàgina. Bueno, sí, home, hem de passar pàgina per seguir avançant i per trobar una solució, però això no pots oblidar que hi ha gent que li han trencat la cara per defensar unes urnes. I per defensar la democràcia, doncs per respecte a aquesta gent, això s'ha d'anar dient i insistint. I les decisions que s'hagin de prendre s'ha de tenir molt en compte aquesta gent. I torno a insistir, i ens dirà que és el mantra, que el president Puigdemont no se'n va anar per gust, o es va aixecar un dia que va dir, no, ara vulnerarem la Constitució. No, es va vulnerar la Constitució o no, perquè s'ha de veure... Per poder donar una legitimitat a una voluntat popular que la Constitució te la negava, que la negociació política amb l'Estat espanyol es havia reiterat negant-se a poder entrar en aquests temes. I quan el president Puigdemont se'n va a Brussel·les, no se'n va escapant-se, perquè no s'ha escapat en cap moment, se'n va per posar en evidència la manca democràtica que té l'Estat espanyol i el govern espanyol el primer. Ramon, sobre si anàvem endavant o endarrere, és a dir, això ho trobo interessant. És a dir, crec que els que som independentistes des de fa molts anys, quan érem quatre, és a dir, només hi posem una mica de perspectiva, obrim una mica el focus, ens ho mirem des de dalt, okay, i ens sembla que hem anat molt endavant i que hem arribat a tenir tot un estat antidemocràtic contra les cordes i que som prous com per seguir presentant batalla. I sobre anar endavant o endarrere, el que crec que és evident que és que va endarrere és la qualitat democràtica de l'Estat espanyol. Que us ompliu la boca parlant de democràcia quan el més gran atemptat a la democràcia l'està fent el propi Estat, no només impedint una solució democràtica al conflicte, sinó utilitzant d'una forma absolutament barroera la llei i les institucions judicials, saltant-se els dictàmens de tots els juristes de l'Estat, no d'aquí no, de l'Estat, i utilitzant la llei per carregar contra l'independentisme, fent interlocutòries i sentències i que no s'aguanten per enlloc, i sent conscients que és així, perquè són conscients que és així. És a dir, jo estic convençut que l'estratègia de l'Estat és, ara, els cascarem amb la llei encara que no s'aguanti per enlloc i tots els juristes se'ns tirin a sobre. Però això arribarà a Estrasburg d'aquí 10 anys. I si d'aquí 10 anys ens els hem carregat i hem acabat amb això... és un sentit figurat, òbviament. I hem acabat amb això, després Estrasburg que digui el que vulgui. Perquè quan això arribi a Estrasburg els hi sortiran els colors, vull dir, el propi Estat espanyol, la pròpia bona gent de l'Estat espanyol s'adonarà de fins a quin punt el seu estat o qui governa el seu estat ha tingut un baix to democràtic per utilitzar les institucions d'una forma tan barroera. Però clar, això es veurà d'aquí 10 anys. I el propi govern ho sap, I per això utilitzen d'aquesta forma barroera els jutges, fan sortir un jutge estrella i li diuen fes el que vulguis, però justifica'm això i justifica l'injustificable.
i seran 10 anys que tardarà a arribar a Estrasburg, però mentrestant hi haurà hagut, haurà anat gent a la presó, s'hauran rebut garrotades i hi haurà hagut repressió. Mesures cautelars del Tribunal Constitucional, que això no s'ha vist enlloc i atribuint-se una potestat que no existeix, però bueno, això ho tenim, que és el que impedeix quan no els hi ha demanat ningú. Que el president Puigdemont pugui ser doncs reelegit. Jo doncs, continuo reivindicant el que estic dient. O sigui, i hem d'arribar a tots aquests extrems, molt bé, hi ha Estrasburg, d'aquí 10 anys, imagina't, d'aquí 10 anys, bueno, jo... Sí, veurem el que passarà d'aquí 10 anys, poden passar moltes coses. Per tant, continuo dient que estem parlant de Catalunya, no de l'Estat espanyol. L'Estat espanyol tots sabem moltes coses de l'Estat espanyol, però estem parlant de Catalunya, crec. Aquí, en aquest debat estem parlant de Catalunya. I continuo dient... Però Catalunya està condicionada... Però crec que és interessant parlar de la qualitat democràtica de l'Estat espanyol per enmarcar el tema. Bueno, està condicionada a l'Estat espanyol, però també tenim uns criteris per poder prendre les nostres decisions segons l'Estatut que tenim ara mateix. Sigui el bo o no sigui bo, és igual. És el que tenim. També tenim per poder prendre unes decisions. Per tant, jo també dic el mateix, perquè hem d'esperar 10 anys que surti, que llavors ja veuràs el que li donarem, però sí, el Rajoy podria no hi serà, i jo que sé qui hi haurà a Espanya. No. Bueno, esclar, vull dir, bueno, no se sap, no se sap. No. Les últimes enquestes encara li continuen donant guanyador. No, cuidado, és que dic que es vol tornar a presentar, vull dir... Sí, evidentment, que es vol tornar a presentar. Llavors, allà li va bé. 10 anys... per tot això, i mentrestant gent a la presó, i tu va, no, vosaltres no, creieu que això és... Espero que no. És a dir, espero que no. És a dir, espero. Nosaltres volem el que ja us he dit al principi. M'agradaria que en aquest plaç de 10 anys el tema es resolgués políticament, però també m'agradaria que si no s'ha resolt... Jo també l'espero. L'Estat no tingui, diguéssim, la satisfacció de poder dir que ha utilitzat barroerament les institucions de l'Estat per acabar amb l'independentisme. I que l'independentisme no estigui acabat. I si hem d'esperar 10 anys, esperarem 10 anys. I si hem d'esperar 20, n'esperarem 20. I si hem d'esperar 100, n'esperarem 100. Però aquest problema polític seguirà viu mentre no s'abordi políticament. I jo crec que això és de calaix. La repressió ho pot aturar un temps. No, però la repressió no es tracta, es tracta de canviar el sistema i que realment puguem conviure tots plegats aquí, com s'ha convigut sempre, d'una manera pues, normal. El primer que s'ha d'assumir és la baixa qualitat democràtica de l'Estat espanyol, hereu de les institucions franquismes, on tot el franquisme... Franco està mort, tu. No s'ha mort, el Franco. Per favor. De fet, el franquisme ocupa tots els estaments de poder de l'Estat, encara. És així, perviu a tot arreu. On s'ha fet un sol judici a alguna institució franquista? L'heu tornat a engegar vosaltres parlant d'en Franco? Escolta'm, si Franco estava ja enterrat, ja no sé quant temps fa que està enterrat. La legalitat... No parleu d'en Franco, deixeu-lo estar. Ha tingut continuïtat. Els poders fàctics segueixen sent els mateixos. El franquisme segueix present a totes les institucions. Doncs canviem-ho per d'una altra manera, no? En el moment que assumim que això s'ha de canviar, potser tindrem un estat que com a interlocutor entendrà que cal una solució democràtica als conflictes. Democràtica vol dir votant, no tirant la Constitució pel cap de la gent. Exacte, tots hem de votar, però tots. Tema... No partits, uns que són els bons i l'altre els dolents, o els dolents i els bons, és igual. No, no d'aquesta manera. Tots som catalans i tots hem viscut durant molts anys aquí a Catalunya. I tothom té el dret de pensar com vulgui. I això és innegable, encara que discrepem dels plantejaments polítics, socials o el que sigui. Però justament això s'ha de respectar el que digui la majoria. Però és que s'ha respectat sempre, hem viscut aquí sempre, penso jo, vaja, no sé, jo hi he viscut molts anys, vull dir, sé de lo que parlo. Ara no s'està respectant això. Jo hi he viscut una dictadura també. Quan hi ha gent que està tancada a la presó injustament, és que ja no s'estan respectant els mínims. Pujol també va estar tancat a la presó, no? Sí, home, sí, tant, i ho veies bé. Escolta, jo no podia veure aquest moment. I injustament, i per això se'n va sortir. I quan es diu això, que quan s'arribi això a Estrasburg, que confiem, que com que són tribunals, que són objectius, potser el tema d'aquí ja estarà resolt, potser sí, però què és el que li va passar amb... Tenim casos al País Basc. Sí, home, sí, ara em surt el nom, el del president del Parlament Basc, que el van inhabilitar... La Tutxa, correcte, que el van inhabilitar, el van fer plegar de tot, perquè no va voler dissoldre el HB, que era llavors Bildu, o encara no era, que era un grup parlamentari que va dir, escolti, jo no soc ningú per d'això, és un grup que reuneix les condicions perquè la gent del poble l'ha votat,
Pues, bueno, al cap de 10 anys condemnen a l'estat espanyol i una indemnització que va dir no, escolti, jo a mi el mal ja me'l van fer, la indemnització la dono a una ONG... O no tal matany, entitat... les condemnes sí, sí, per tortures del 92. Correcte. Per posar un exemple, també, que també a Estrasburg doncs, van ser clares, i amb això juga l'estat espanyol. Tenim aquest marge de 10 anys, que Europa els donarà la raó d'aquí 10 anys, però mentrestant... Mentrestant, farem tot el que podrem per aturar-los. L'exministre socialista Pere Rubalcaba, com una d'això, va dir que l'estat espanyol està disposat a pagar el preu que sigui. Que no està al govern, ni està al Parlament. El preu que sigui vol dir per que això... Quan, per aturar l'independentisme. Per anar en contra de la voluntat d'una part de la població... Jo penso que podem conviure, perdona, que t'interrompeixi, no, podem conviure que, tots no plegats, pas que no convisquem. Sí, per això ho fem, per poder conviure. Va, això jo no estic dient que convisquem, però que la repressió serà tan bèstia i se saltaran tot el que sigui, i el preu, estan disposats a pagar el preu que sigui, vol dir, el preu no econòmic, sinó el preu polític de que els posin vermells i de cara a la paret algun dia, perquè s'estan vulnerant coses que els juristes foten les mans al cap. És que el Consell d'Estat mateix ja van fer una cabriola dient no, escolti, no poden fer el Constitucional, bueno, oh, bueno... No. Per què? Perquè si mínimament la gent té una mica de consciència, les persones que a la pressió que reben intenten vestir-ho d'una manera que no deixar-los malament, però per poder... I l'objectiu és anar contra la gent que vol un país diferent, una república... I convivint, evidentment, home, sí, no podem dir que no hi ha hagut convivència a Catalunya, encara que hi hagi algú que s'esforci a dir... La norma número 1 de la convivència és el reconeixement de l'altre. És el reconeixement de l'altre. Anna, va, que és minoria, donem-hi més temps. Sí, home, i tant, tot el temps que fa. No, perquè... Sí, bueno, va, sí, per posar una mica de salsa ficant. Sí, que també hi pot haver algun motiu per fer-ho. Didàcticament, ara, didàcticament, si tu treballes a una empresa, és que tu hauràs de acatar el que a l'empresa tens, horaris, salaris si t'interessa, la tasca que et donguin, etc, etc, i tot el que passi dintre de l'empresa. Ho estic parlant didàcticament, O plegar. No. Exacte, és que la diferència és tant que si no li agrada se'n va. Sí, vaig a un altre. Però és que no et deixen plegar de l'empresa. Però és que no et deixen plegar de l'empresa. No, perdona. És que no ens agrada, per això agafem i ens n'anem. No, no, però perdoneu, ara mateix... No, no, el que no li interessi el que està passant agafa i se'n va. Mira el que ha fet el Puigdemont. Agafa la maleta i ha fet pum, adiós. Per tant, escolta'm, què voleu que us digui? És la veritat, això, no? Hi ha una majoria social a aquest país que vol marxar. I no ens deixen. Ara que ha sentit el cas, el Ramon ha recordat el 92. No us ha cridat l'atenció aquests darrers dies? El que va, la figura jurídica que va ordenar tota la repressió, tot l'operatiu antiindependentista i antiterrorista del 92 va ser Baltasar Garzón, en aquella època, que va engarjolar tot un seguit de gent, que van haver les tortures que hi van haver, reconegut pel Tribunal d'Estrasburg. Us sorprèn ara que precisament Baltasar Garzón, no dic que estigui a favor de l'independentisme, ni molt menys, però sí que està fent declaracions en contra de tal com s'està mostrant la judicatura espanyola i sobretot el govern espanyol amb el tema català. Us sorprèn? No, clar, podríem parlar de fany de protagonisme, potser de coses així, no? Bueno, això ja es deia en aquella època, Sí. En tot cas, el tema jutges estrella, és a dir, personalitzar la justícia encara és més greu que personalitzar la política, no? I que el jutge Llarena sigui famós és tan escandalós i greu com que ho sigui el Baltasar Garzón. I que, malgrat tot, allò va ser una operació d'estat, com és una operació d'estat el que està passant ara. I una operació d'estat vol dir que d'això en depèn la supervivència de les institucions de l'estat i aquestes institucions actuen d'una forma coordinada per combatre un objectiu concret, no? És a dir, en aquell moment, perquè governava qui governava, entenc que el Baltasar Garzón es va prestar a l'operació d'estat, crec que és un tema de filiació política, va arribar fins i tot a anar a les eleccions amb el PSOE, és a dir, el PSOE va orquestrar aquella operació d'estat d'una forma molt clara, i en canvi doncs ara hi ha un altre tipus d'operació d'estat que des del punt de vista d'algú d'esquerres que tingui un mínim, dos dits de front, des del meu punt de vista, doncs és un absolut fracàs i un absolut retrocés democràtic. Els costos que té aquesta operació d'estat
seran molt grans, seran molt grans, és així. Allò va tenir costos, allò va tenir costos, però van aconseguir el seu propòsit, no ens enganyem. En aquell moment se'n van sortir. Ho van retardar 20 anys. Però ara no se'n sortiran, i tindrà molts costos, i tindrà costos per la gent, per la societat espanyola, que haurien de començar-se a donar que després serà a por ellos que aniran. És a dir, pels drets democràtics de tots els ciutadans de l'estat espanyol. Perquè així es comença, comences a retallar drets democràtics per combatre algú en concret, i això acaba repercutint a tothom. Per tant, no ho sé, suposo que el Walter Sargazón forma part d'aquesta sociologia escarranosa de l'estat espanyol que comença a no veure clar que l'estratègia de l'operació d'estat doncs condueixi a res. I potser va per aquí. O potser només és pur frontisme contra el Partit Popular. Ara. Però a Catalunya també tenim costos pel procés, eh? També val diners aquest procés, no? Ens acabem-ho ja. No. Seguem en una taula i fem política. Tot hi ha un cost. Al darrere d'un moviment del que sigui hi ha un cost. Per tant, per fer un moviment com s'ha fet a Catalunya durant aquest temps, hi ha un cost. I per què no fèiem com a Escòcia? És més ràpid i fàcil i barat. Però també hi ha un cost. Parlo per el que estaves parlant tu, de que ha tingut un cost i que... Bueno. Però té un benefici molt gran, que és que han demostrat una alta qualitat democràtica al Regne Unit amb això. Però, quan parlem de cost, no només parlem de cost econòmic, sinó de cost social. No, quan parlem de cost, almenys jo quan parlo de cost... És així, social i econòmic. Econòmic sí, evidentment. Els piolins aquí van costar 80 milions d'euros, tot el dispositiu per anar a fotre canya. I el silenci dels estats va costar també una milionada. Que això, evidentment, i són molts diners. Quan estem parlant de què pujar les pensions de la gent, pujant 2,5 euros. No, jo parlo de la Generalitat, del que ha costat aquí, a nosaltres, els catalans. No, a tota Espanya, perquè això ja és una cosa... Un moment, un moment. També paguem la... No. Estem parlant aquí a Catalunya. És que, clar, sempre se surt del carril. Els 60 milions que va costar comprar el silenci de Letònia, en aquell moment, també els hem pagat els catalans. També. 25%. Potser la resta de l'Estat hi ha una majoria social que ja li estava bé pagar. No ho sé, eh? M'agradaria pensar que no, que prefereixen que serveixin per pensions, per no foradar més la caixa de les pensions. Però que, en tot cas, als catalans segurament no ens sembla bé que després que ens hagin atonyinat a una bona part dels catalans, doncs es compri el silenci d'un estat que vol protestar contra això amb 60 i escaig milions. I el que ens ha costat el procés, no tenim que dir res? Tenim els catalans estar callats? No. I que bé, estupendo. Com a Escòcia, hauria fet-ho barat. És el mateix. Fem-ho com a Escòcia. El que ha costat, el 9N, que a més està amb sentència judicial, que podem, 5.200.000, dels quals 3 milions eren per la compra dels ordinadors que després les escoles van seguir utilitzant i estan a les escoles i els fan servir, que només van fer servir, o sigui, el cost del 9N va ser què? El de l'1 d'octubre no el sé, però també encara potser menys, perquè molt portava l'ordinador de casa. Que hi ha hagut participació econòmica externa, diríem, en l'1 d'octubre. Bé, no se sap, però dona aquesta impressió, perquè amb el que ha estat fiscalitzat tots els números... O molta participació. Sí, sí, de ciutadana, que molts portaven l'ordinador de casa els mesos per connectar-se al cens. Vull dir, va... No es van comprar una altra vegada d'ordinadors. Però és que quan parlem de costos, el cost que s'ha de tenir molt clar és, o que en tot cas s'ha de posar damunt de la taula, és el cost que significa seguir pertanyent cada dia, un sol dia més a l'estat espanyol. Això sí que té un cost enorme. És a dir, al costat del cost que té pels catalans seguir pertanyent a aquest estat, qualsevol cost és baix per sortir d'aquí. Des del meu punt de vista. Per tant, jo no entraré en la batalla de si són molts o pocs diners els que s'han gastat per sortir del Regne d'Espanya, perquè penso que el cost més gran és mantenir-nos en el Regne d'Espanya en aquestes condicions. Quin ha de ser, doncs, el procés ràpid de la investidura? Ja torno al principi, Torno al principi per tornar tot això. Perquè això és el que la gent vol saber. Vull dir, per on ens en sortim? Encara no hi ha res clar, no?
Jo no em veig amb cor de pronosticar, de pronòstic, de fer un pronòstic respecte a això. No diguis el que t'agradaria, no diguis el que t'agradaria, el que veus venir. El que veus venir. I evidentment, i em sembla que ho hem dit al principi, que ell ha fet una exposició i dic que pràcticament estava al 100% d'acord amb l'anàlisi de la situació, el que passa potser a l'hora d'implementar la solució, la sortida, potser aquí hi podríem tindre unes certes discrepàncies. Però jo crec que el que s'ha de fer i ja es farà és respectar el resultat de les eleccions, respectar la voluntat dels partits polítics que hi han representats, que són fruit de la representació popular, restituir el govern legítim al president i el govern legítim, tot i que alguns hagin plegat, i evidentment i donar una sortida, perquè s'ha de seguir governant i recuperar el que tres mesos, menys, estàvem a gener, amb aquests tres setmanes, quatre setmanes, tot la destrossa que han fet amb el 155, no? I a partir d'aquí seguir treballant per ampliar, doncs... Però això com es fa? Home, jo crec que ens en sortirem. Jo crec que n'estic convençut. Però com es fa? A la CUP som radicals perquè anem a l'arrel dels problemes, però no som rucs. És a dir, no som rucs i no estem en aquestes converses plantejant una batalla de camp obert. Perquè no som rucs i sabem com plantejar una batalla a camp obert. Desobediència total no val aquí. Que és el que abans la CUP diria, desobeïm. Això no ho ha dit mai la CUP. És a dir, la CUP sempre ha entès la desobediència civil com una manera més d'avançar i de posar damunt de la taula, doncs, injustícies que formen part del sistema i que estan instal·lades en el sistema aparentment democràtic, no? I ens semblava que en determinat moment, doncs, era important exemplificar això i muscular la desobediència i preparar la societat per un escenari de desobediència i confrontació que creiem que ens trobaríem i que finalment ens hem trobat. I no vendre una idea, diguéssim, utòpica i màgica de la llei a la llei i un últim acte de desobediència final i ens reconeixerà tothom. Érem crítics amb això i creiem que era més intel·ligent posar damunt de la taula ja què significa la desobediència civil i com es muscula això i com es treballa això des de la base i des de la mobilització. Per què? Doncs preveient un escenari com el que ens hem trobat. En aquest escenari, resistir és vèncer. Aquesta és la nostra màxima. És a dir, recular 40 anys enrere. No tornarem a l'autonomisme plàcid que tant enyoren potser alguns, perquè crec que un dels principals paranys i problemes que tenim ara amb aquestes converses és el pes específic que tenen uns determinats partits que fins a cert punt són sistèmics i que necessiten ocupar espais de poder per la seva pròpia supervivència. Esquerra i PDeCAT? Jo crec que això té un pes, és a dir, Esquerra i PDeCAT són estructures grans, són instruments potents que viuen de parasitar les institucions. Jo a la CUP ho entenem així. Per nosaltres això són partits sistèmics, partits adaptats a un sistema de baixa qualitat democràtica, pel nostre entendre, i que crea unes màquines electorals que són aquests partits polítics i que necessiten ocupar aquestes institucions. I que la temptació d'aquests partits de cedir davant de la possibilitat d'un escenari autonòmic o postautonòmic o autonòmic de transició per reviscolar en el si d'aquestes institucions repartint càrrecs i garantint la seva supervivència és una cosa que pesa en aquestes converses. A la CUP crec que ho entenem d'una altra manera. L'alternativa quina és? L'alternativa? L'alternativa és fer política i deixar de banda els partits. És a dir, crec que molt intel·ligentment, és a dir, el Puigdemont, no sé si intel·ligentment o perquè s'hi va veure forçat, doncs va fer una llista del perfil que va fer, que allunyada i per tant, doncs, rendir tribut a aquest esperit, és a dir, seguir posant en l'eix de treball la república, que és per el que vam anar a aquestes eleccions, i la materialització d'aquesta república. Desobeint-ho tot a partir de demà mateix, no, home, siguem intel·ligents, però parlem d'això. És a dir, parlem d'això i no parlem de com sobrevivim en un escenari autonòmic, ni que sigui transitori, perquè això porta allò de l'arròs de part, no? Com més obeíem, més ens maltractaven.
Bueno, ja buscaves que ens hauríem d'esbarallar una mica ara que ens estem. No, aviam, d'acord. Partits parasitaris. Sí, jo crec que això no és cert. Clar, és cert que quan tu nomenes persones a les institucions per governar-les i per tirar-les endavant, doncs fas un nomenament, però en tot cas jo no ho valoro com parasitar les institucions, sinó com posar persones per dinamitzar aquestes institucions i per poder seguir governant i donant una qualitat de govern i donant resposta a les peticions dels ciutadans. Jo em faig aquesta lectura, evidentment esteu en el dret de fer-ne una altra, però que una certa normalitat al govern de la Generalitat se li té que donar. Que bé és cert, parles amb la gent que en aquests moments hi ha, només hi ha secretaris generals, hi ha coses que no es firmen, hi ha decrets que no han sortit, que sortien cada any, el tema subvencions, i això té una afectació a la societat, que necessites posar-hi algú allà que torni a entomar les regnes. Estic d'acord amb tu que no serà igual que abans, perquè ja no ho era. Abans del 155 ja teníem les finances intervingudes, ja s'havia fet tot un seguit d'accions repressores per intentar rescatar el nivell d'autonomia que havíem aconseguit, però jo crec que abans que tot cal tornar a refer aquest espai amb totes les dificultats que hi haurà, que en seran més que abans del 155, i a partir d'aquí consolidar-ho per anar avançant i eixamplar la base de la societat que doni suport al procés independentista i a la república. És que si no, no ens en sortirem. Ana Maria. Aquí som tres persones que representem a diferents partits. Crec que realment, en el fons, segons el que hem dit aquí, tots volem el millor. Vosaltres el millor, tu el millor i nosaltres el millor. Doncs sembla ser que no arribem a un acord. Sembla que estem en el mateix punt de sortida que quan ens hem assentat aquí. Si de nosaltres tres depengués... Deixa'l acabar. Sí, acabes. Estem al punt de sortida. Sí. Llavors, clar, jo diré el que he dit al principi. Igual que tu has dit el teu. Mantra per mantra. Sí. Que necessitem un president a Catalunya. Ja el tenim. Llavors, ho continuaré dient de la mateixa manera que repetitivament estem dient pràcticament, entre cometes, cadascú amb els seus criteris, el que estem parlant. A Catalunya necessitem un president. Amb repressions i desobediències i tot això, jo crec que ningú, cap partit, poder estaria massa o estarà massa d'acord. No sé, és una opinió. Tan respectable és la teva com la meva, val? Però és una opinió, simplement. Llavors, jo dic el mateix. Necessitem un president a Catalunya i un enteniment. Com ens hem d'entendre? Perquè, esclar, tu et tanques, vosaltres us tanqueu que el nostre president... Bueno, però hi ha més... Us tanqueu que en voleu un de nou, no? No, bueno... Jo soc de Convergència, jo soc de la CUP, i malgrat tot... Jo soc de Ciutadans, sí. Crec que hi ha una distància ideològica important. I la nostra... I malgrat tot, crec que hi ha una certa entesa en molts punts, eh? Per tant, que, per exemple, amb algú del PSC o de l'ala esquerra de Ciudadanos, diguéssim, ens poguéssim entendre, malgrat la nostra, diguéssim, la nostra adscripció identitària, no ho sé, segurament seria possible per la via de buscar això, no? És a dir, què és el millor i més efectiu per la nostra societat? Ana Maria? Us heu entès fins ara, en Convergència? Darrer minut. Us heu entès fins ara, no? Per tant, que heu sigut els socis... Si haguéssim de les eleccions, veiem molt desencaminat una llista unitària, fins i tot amb la CUP, Esquerra i la gent del president? Jo això ho vaig defensar-ho aquí en aquest mateix programa abans dels anteriors. No, una llista unitària no, al contrari, han anat tres. Han sigut diferents, però... Jo això ho he defensat. Esperem que no hi hagi eleccions, però tot és possible. No, esperem. Gràcies a tots, no hem resolt res avui, malauradament, i el temps se'ns ha posat a sobre. Tornem dijous. Parlarem de medicina dijous. El doctor Josep Canyelles ens acompanyarà, una mica de política també, perquè hi haurà el Josep Camproví de l'Assemblea Nacional Catalana i també en Vicenç Mauri, d'empresari i del PDeCAT, i Sílvia Sant Feliu, directora teatral. Fins dijous, que tingueu bon dimarts. Adéu-siau.